Dia, com han dit, soc Enric, soc tímid i poca veu, així que malgrat la primera cosa costeu-vos un poc. L'activitat d'avui voldríem centrar-nos en la biodiversitat i en concret dels mol·luscs marins. Perquè vos tinguem una idea de biodiversitat, nosaltres sempre pensem en els nostres grups, el fílum cordata, els vertebrats i els mamífers. Però encara que ens donem molta importància, penseu que si el que anem a fer és durant una hora intentéssim veure quants mamífers tenim aquí a les goles, ens donaríem compte que la majoria només n'apuntaria un, a la plaga humana. Potser veuria un gos i potser veuria un gat. Difícilment veuré altres coses, com una rabosa, com una rata, com poques més. En canvi, els mol·luscs són un grup molt biodivers. Després dels artòpodes, després de la classe insecta, que els insectes tenen molts, les aranyes, els mol·luscs són l'altre gran fílum, l'altra gran diversitat. L'altra classe que hi ha més espècies vivint actualment a la Terra són els gasteròpodes, els caragols. Bé, avui ens centrarem només en els marins i ja vos avanço que estarem una hora i la pràctica que vos posarem és que teniu que recollir de la platja totes les conquilles que trobeu diferents, que penseu que és d'espècie diferent. Si teniu dubtes, poseu-lo a la bossa, perquè després anirem al museu i classificarem el temps que mos dona, classificarem el que hi ha. A mi m'agrada estudiar coses sense molestar els animals vius. Això ens permet fer-ho sense molestar ningú viu. Però això té una certa limitació. Nosaltres el que farem és agarrar conquilles d'animals morts que estan a la platja. Això tècnicament se diu tanatocenosi. Thanatos, el déu grec de la mort, tanatori, us deu sonar, que vol dir que és tots els animals que estan arreplegats o reunits en una comunitat després de mort. Té una certa limitació. La primera limitació és que no estan tots, perquè hi ha animal que no té parts dures. Per exemple, penseu en un polp, que és un animal molt corrent que està segur ahí, no trobarem res. Però tenim la sort que els mol·luscs, més del 80 i pico % tenen conquilla dura. Ho dic perquè, com jo vinc del fòssil, és un dels grups més ben representats al llarg de la història. Al tindre una conquilla carbonatada, de calcita o aragonita, se conserva. Per tant, nosaltres anem a veure una foto que no és una foto completa, però pot ser una foto molt aproximada. El segon inconvenient és que la foto està barrejada. Quan dic barrejada vull dir que la biocenosi, els animals vius, poden ocupar diferents ecosistemes que nosaltres a la platja els trobarem junts. Vull dir, per exemple, trobarem animals que viuen sobre les roques i animals que potser viuen més a dins sobre fondos arenosos o fangosos colgats. Quan viuen separats en tots els ecosistemes, però nosaltres els trobarem junts. És una altra limitació, però per fer-nos una primera idea de la biodiversitat que hi ha, ja ens va bé. La foto té un altre problema. Un altre problema que alguns no surten bé a la foto. I és pel substrat. Us explico. Si el substrat és molt finet, arena molt fineta, de fet jo us portaré una banda de les goles que hi ha arena fina, se conserven millor les coses. Quan el substrat és molt dur, hi ha part de les goles, la part central i la part del sud, hi ha una grava molt dura. Estem parlant que és la sortida, la desembocadura del riu i a vegades arrastra pedra grossa. Quan hi ha la grava molt grossa, això és com una formigonera, tritura. L'efecte de les ones trituren i les conquilles que són més minudetes o més febles són triturades i només queden les grosses. Hi ha un biaix, només ens queda una foto de les grosses. Però jo vos portaré a aquesta zona de la primera gola, que veieu que és arena, hi ha alguna grava, i podem trobar coses minudetes. La qual cosa vol dir que hi haurà també que acotxar-se a buscar minudetes. Hi ha molts animals, si no ho heu tocat mai, podeu trobar una conquilla que sigui minudeta per dues coses, perquè és un juvenil d'un adult que encara és minudeta, o bé perquè és un adult, com n'hi ha molts, que només té 8, 9, 10 mil·límetres, 5 mil·límetres, i és un adult.
Per tant, si volem que la bossa surti de biodiversitat, ens haurem tots portar una roba per terra i buscar-la. Ara vos portaré. Conclusió, anem a agarrar, o més, mol·luscs marins, no agarrarem continentals ni palustres. Ne pot sortir algun, però no passa res, lo poseu a la bossa i després, com l'aigua arrastra, a vegades hi ha caragols d'aigua dolça que viuen a les bases del riu i a vegades els arrastra, com algun continental que està bé o mor i l'arrastra i el porta. La prova serà més de biodiversitat de mol·luscs marins. Si no ho heu fet mai, en aquesta platja, almenys jo he trobat 5 classes. Els mol·luscs se divideixen en unes grans classes, n'hi ha 8 o 10. Segons els taxonomistes, però les més importants són bivalves, el que en diem petxines, són bitxos que tenen 2 valves articulades, els musclos, els perberechos, són fàcils. Normalment el que trobarem és estan desarticulats i n'hem trobat una. A la mostra no hi ha problema que estigui trencada. Cada una que trobeu és diferent la carreu. En què la puguem identificar i que comptar que aquesta espècie està present, no importa, encara que sigui un fragment, si conserva prou característiques com perquè la puguem classificar, ja n'hi ha prou. Entonces la repleguem. I n'hi ha dubte ho repleguem. Una altra gran família és la dels caragols, gastròpodes, caragols. És una forma que més o menys sabem reconèixer alguna trampa. Hi ha alguns que són un poc rarets. Després tenim el grup dels cefalòpodes, que són pous de sèpies, que actualment l'únic que probablement trobarem, la sèpia officinalis, que té una conquilla interna, la barqueta que en diem, però la resta actualment no hi ha. Hi ha un pou que la femella fa una conquilla, però són molt poques els que hi ha al món. Però actualment, penseu que un dels grups més biodivers que ha existit a la Terra és precisament dins dels cefalòpodes els amonits. Els amonits que van acabar fa 65 milions d'anys, igual que els dinosaures, el mateix meteorit se'ls va fregir a tots, hi havia una biodiversitat increïble, tots tenien conquilla i ens ha deixat unes restes fòssils impressionants. De fet, s'han gastat sempre i encara se gasten per classificar l'edat dels estrats. Eren animals marins que estan entre la mar i estan entre tot arreu. Mos queda 2 grups raros, no sé si en trobareu, un és l'escafòpode, que és com l'ullal d'un elefant, una coseta així llargadeta, però minudeta, d'uns 2 centímetres, que viu semienterrat. Si apareix algun, l'ensenyaré a tots. Doncs mira, ho podria ensenyar. Podria ser que algú no n'hagi vist mai cap. Mira, l'escafòpode, si voleu acostar-vos, és aquest animal. Este d'aquí, com l'ullal d'un elefant, i queda un altre grup encara menys habitual, però n'ha sortit aquí, que són els pitons, que són poliplacòpodes. Són 8 plaquetes que van articular. Pitón, sí. Pitón oliváceo. Sí, jo n'he trobat una plaqueta. Una plaqueta. Sí, no s'ha pogut portar. De l'any 2002, no és tan fàcil trobar-los, però aquí he trobat una plaqueta. Són 8 plaquetes articulades com una armadura. Ho dic, de totes formes, si trobeu alguna cosa que no sabeu identificar, doncs en principi no hem d'agarrar eriçons, no hem d'agarrar corals, però si quedeu dubte, ho posem a la bossa i després el que farem és això. Us donaré una llista i posareu el que hem trobat. Us donaré una bosseta per si algú se'n vol endur algun identificat, a banda de la llista identificat en el nom. Bé, doncs, això seria, en principi, farem una hora de rodatge perquè és el que habitualment faig jo com la manera de testar. Joan, quan fa una manera de censar els aus, fa un sistema. Jo el que estic fent és estar una hora de rodatge i agarro totes les espècies que trobo diverses. Com diu ella, un dia te pot sortir una cosa o no sortir-te i provo diferents estacions de l'any. També és veritat que la millor època per trobar més biodiversitat és després d'un temporal fort de llevant. Si hi ha 4 o 5 dies de temporal, el primer dia que amaine, la neu a la platja.
A vegades, sobretot quan hi ha un temporal, el material està ordenat. Ordenat vull dir en franges paral·leles a la mar, és a dir, quan el temporal ha sigut més potent, s'han dut detrás el material més gruixut, els més grans. I quan va amainant la mar, la potència, el treball físic de la mar, al final trau les cosetes més mínimes. Com hi ha hagut un temporal, ha remerejat molt bé, ha matat a molts individus, perquè a vegades els que viuen col·locats els ha aixecat i tal, i ha tret material. No? És un moment molt bo, sobretot antes de que, si és a l'hivern, que no hi ha turistes, que no passen netegen i tal, és un bon sistema. En general, avui no ho he fet perquè després vos donaré el paper per l'etiqueta, però normal, si un vol guardar les coses, un és un poc ordenat, i si va de diferents països, normal és que s'apunti la platja que està, el punt GPS, o els topònims correctes, el municipi, per saber un material d'on l'aconseguir. Avui no patiu, perquè després vos donaré una fulleta, espero tindre per tots, i ja vos servia per apuntar-vos. Bueno, en principi no tindreu altra arma que una bossa gran i una bosseta menuda per posar els menudets. El test que faig jo requeren els macromol·luscs, és a dir, no miro el que pugueu agarrar en els ulls, a ull, no en llupes. Hi ha bitxos molt menudets que n'hi ha que agarrar arenes i després en microscopi i tal. No farem això, ens limitarem a lo que ve. Això ja mos ho farem. Jo us faria una pregunta. Quantes espècies penseu que poden haver i que podeu arreplegar en una hora? Quina idea vos feu? 4 o 5? 30. El que n'agarra 4 o 5 lo suspendré. Com a mínim 10. Segur que tenia 3. Com a mínim 10 per provar. El que passa, per això, la reflexió principal que volia fer és que hi ha biodiversitat, hi ha moltes coses. Un espai tan antropitzat com les nostres costes i tot això, encara hi ha moltes espècies diferents. El que passa és que hi ha que tindre un ull atent. És el mateix de sempre, si aneu enjugant, veureu moltes espècies d'ocells. Un va despistat, veu els coloms, les cagarneres, els tornells i poca cosa més. Però si poseu atenció, llavors vos fixareu, trobarem moltes espècies. Si teniu dubte si és el mateix o no el mateix, posem a la bossa. Després farem un intent. No ho classificarem tot i hi ha alguna cosa molt complicada de classificar, però veureu com ne trobarem més de 5. Espero que en trobem més. Jo ja vos asseguro que en trobo més de 5. No m'agrada. L'únic que farà competició és Joan, que va guanyar. Sí, jo vaig guanyar avui. Avui perquè no jugo jo, no vol aprofitar. Però no, és que una cosa que és molt interessant és que acaba, per exemple, en una col·lecció. Heu vist les caixetes que hi té? I és la part bonica. És dir, tot el que queda... Sí, però tot el que queda dins de la bossa, perdut en la intensitat d'una bossa, això no té sentit ni té gràcia. Recordes que si fas una caixeta així, que n'hi ha para gustos colores. Però, uns per a uns motius i uns altres per a uns altres, òbviament. Això estèticament, els animals estos són molt, són guapos. I així, igual que estigués de xicotets, tots hem col·leccionat cromos i boletes i romansos, les petxines i els carregols també són col·leccionables. I és bonic. I quan un estudia la paleontologia s'adona que no vos ho he dit, però els mol·luscs van aparèixer al final del Càmbric, porten 500 milions de la Terra. I comptant tot el registre fòssil, el 10% de totes les espècies que coneix l'home són mol·luscs. Això no vos dia perquè clar, a diferència dels insectes que s'han conservat pocs fòssils, els mol·luscs des del canvi estan conservats pocs. Per exemple, podem seguir una família que a vegades nosaltres podem trobar una caixeta que fa 125 milions d'anys, no varia molt, o un pequinit o tal. De fet, jo he anat allí venint de la paleontologia, o una núcula, tampoc van classificar una núcula d'onda, doncs aquí hi ha una núcula, són menudetes, i és un animal antic que té... La xarnel·la és important, la xarnel·la és en els bivalves la estructura que quan obri les valves li permet que no es pega l'articula. És a dir, són fosseta, dent, fosseta, un clot, un sortit, i la d'una s'articula amb l'altra, per quan obri no es pega l'articula.
Aquesta estructura és important a la sistemàtica. Les bivalves més antics tenen una xarxa taxonta, tenen moltes dentetes totes similars. Altres estructures són més modernes i més evolucionades. Ho veurem en una caseta. Bueno, ja estic. Sí. La caseta ja l'heu vist, no? Està la caseta que se va fer la nova dona i pareix que des que se la va fer pareix que vaig a tot millor. La caseta, doncs bé, tot està un poc de comboi, d'acord? Això després ho veureu. Ho veurem allí ja in situ com si fos una guia. Tenim les guies de camp, però a més d'això tenim les guies reals per a poder dir, mira, esta que se li pareix, va deixar, d'acord? I si no, doncs aprenem, que se pegue. Ja tenen tots bossa. Bossa gran i bossa millor. Me vols de bossa? Però a veces necesitarem tots cuerpo a tierra y tus caras mirarnos, tío.